aquí a l'empresa és, doncs, en principi ens llevem a les 8, llevo els nens i a les 9 els deixo a l'escola. Clar, jo vinc aquí a Cardedeu, els nens van a l'escola aquí a Cardedeu, vull dir, em va molt bé, deixo els nens i començo aquí la meva jornada. Llavors depèn del dia. El meu horari normalment faig de 9 a 2 o de 9 a 3, procuro fer-ho seguit, 3, 4 a 4, depèn. Llavors sí que a la tarda a les 5 vaig a buscar sempre els nens. Llavors començo la meva vida de mare. El pavelló, activitats extraescolars, deures, vull dir, ja és una altra faceta. I bueno, m'ho puc combinar-ho força bé el tema. Doncs a veure, jo aquí m'encarrego de cuidar el bestiar, de donar llet als vedells, de tirar-los palla, de que es munyin tot correcte, entre altres coses, no? Que és una feina que abarca moltes coses. Tenir una granja sempre hi ha feines a fer. I sí que m'agrada, és una feina, doncs, que és rutinària, moltes coses molt rutinàries, però alhora sempre et van sortint coses bueno, que són diferents, no? Mai acabes fent el mateix sempre. El que faig a la granja és munyir, donar la llet als vedells, si alguna vaca s'ha de punxar o vedell hem de fer. I llavors fer molt la part de paperassa, que tot s'ha d'apuntar i tot. La meva feina m'encanta. Vaig estudiar publicitat i relacions públiques. Vaig especialitzar en creativitat i direcció d'art. El meu camí s'ha anat cap al món del disseny, doncs, perquè m'agrada molt. I tot el tema de la creativitat m'encanta. Puc munyir, puc estar allò amb els calçots. Llavors també tenim, quan és la temporada de la mongeta, també toca la mongeta, però bueno, bàsicament pues, munyir i tot el que comporta estar a la granja. A veure, aquest sector sí que, o sigui, sí que m'agrada. De fet, jo ja vaig deixar l'hostaleria. Jo només era amb persones, vaig deixar, com si diguéssim, les persones per als animals. Sí, sí que m'agrada molt. Perquè, bueno, perquè és un tracte diari amb la gent, a mi és el que sempre m'ha agradat. És dur, però bueno, té compensacions també. A veure, jo dins la meva feina em sento valorada. Bueno, suposo que un mateix mai s'acaba de sentir prou valorat, no? Però no em puc queixar, la veritat. Sí, sí que em sento valorada. Jo crec que sí que de vegades potser que et queden una mica així parats a l'hora que se't veuen que ets una noia que estàs treballant al camp, però tot i així, en els temps d'avui, jo crec que es valora, també es valora. Em sento força valorada en el meu treball, i més quan veus els resultats, no? Si són bons, pues, t'apuja més la moral. Moltes vegades els hi obres perfils professionals que en cap moment elles s'havien plantejat. Les dones ens pensem que no sabem fer res, sobretot les dones que fa molt de temps que no estan dintre del mercat laboral. Quan volen introduir-se en el mercat laboral o quan venen a l'entrevista et diuen: és que jo no sé fer res, jo només sé fer de mare. Comences a desgranar tot això que vol dir ser mare i portar una casa, i els hi fas la similitud amb una empresa, entre el que és una casa i el que és una empresa, i se n'adonen que són perfectes secretàries de direcció, perfectes monitores de lleure, tots els perfils professionals, perfectes cuineres. Per tant, se n'adonen que saben organitzar, que en alguns casos és que fins i tot són unes perfectes economistes, perquè són capaces d'aconseguir amb molt pocs diners moltes coses. El percentatge d'homes i dones que sol·liciten el nostre servei està bastant igualat, tot i que es veu un petit inclinació cap a les dones. Moltes tenen fills, perquè l'edat mitja va entre 25 a 45, no? Més o menys, tant com homes com dones. Molts són a nivells de servei de comerç, també a base tecnològica, també hi ha els serveis sanitaris, també a transport, hi ha una miqueta de tot, no? Però el que més desapuntat sempre és a nivell servei de comerç. No només la idea és important del projecte, és molt important el propi emprenedor, les seves capacitats, la seva empenta. A l'èxit d'un projecte, a més de la idea, la probabilitat d'èxit del projecte ve determinada també pel propi emprenedor, pel projecte i pel finançament. Ser emprenedora o fer-se emprenedora, no? Tot aquest debat de si és innat o és adquirit, clar, jo des de la perspectiva humanista, per mi és un desenvolupament competencial. Llavors, emprendre és un procés. Vas sumant habilitats, coneixements i millorant una actitud més facilitadora
d'aquest fet d'emprendre quan fas aquest camí, no? I fas aquest procés. Llavors, per mi, et fas en moviment, et fas amb la pràctica, et fas amb aquest rodatge necessari, no? que ve quan tu, d'una iniciativa, assaig-error, davant d'una dificultat, davant d'una porta que has picat i t'han dit que no, sigui un banc o sigui el que sigui, vas prenent consciència de dèficits o carències que has de subsanar. Tot i que parlem de, ostres, quines persones més emprenedores, i té un to individualista, jo com a humanista que em considero crec que és social, que és constructiu, que és interacció i que és la suma del dia a dia. Prefereixo parlar. Les avantatges i desavantatges que troben al fer ser el seu propi cap principalment són independència en la presa de decisions, poder treballar en allò que els agrada. En molts casos, sobretot en les dones, busquen un tipus de negoci que puguin conciliar vida familiar, vida laboral. Estàs treballant per tu mateix, tu t'organitzes la feina, tu, vull dir, treballes amb els materials que t'interessen, que tu vols, treballes amb els clients d'una altra manera. Vull dir, i el fet de muntar alguna cosa, més en l'època que estem ara, doncs, poder és l'opció més factible que veig, muntar-te un negoci per tu mateix. Si aquesta dona abans no havia decidit sobre l'economia familiar, els diners, no? En el cas que sigui una dona emprenedora, aquesta pressió de que s'està jugant els diners de la família la viu diferent a l'home. Això sí que ens ho hem trobat quan atenem a dones emprenedores. Hi ha més angoixa de que ha de sortir bé. No ha de caure en el risc de posar, o sigui, el fet de la vivència sobre la relació amb els diners, el ser prudent i tenir aquesta inversió que la fa, entre cometes, més imprudent o temerària, ho viu amb més pressió la dona. La situació de les dones que venen a fer els cursos a la Mongia, en alguns casos, per exemple, les dones que fan el curs de català per nouvinguts, la majoria de dones magrebines estan en situació d'atur. La majoria no treballen. Les altres, les que venen a fer informàtica o venen a fer la preparació de la prova d'accés a grau mitjà, crec que és la meitat de gent que està treballant i d'altres que estan en situació d'atur. És una mica de formació, no? Que és el més important. La formació que puguis tindre, sobretot sàpiga en quines portes tens que anar a tocar per tirar endavant, que és el bàsic, perquè les subvencions no ajuden a tirar una empresa, és la formació teva, que sàpiguis que realment tens tots els punts ben apoyats i a partir d'aquí pots tirar endavant. La motivació de les dones que venen a fer els cursos a la Mongia és, per una banda, un tema de personal, de motivació personal, de que vol adquirir més coneixements, però d'altra, com ho he dit abans, és que és gent que, per el que sigui, s'ha quedat a l'atur i sap que fent formació pot millorar la seva situació laboral. Les dones necessitem de l'experiència d'altres dones per animar-nos a nosaltres mateixes. I moltes vegades dones que no volien fer formació perquè jo fa molt de temps que no he anat a l'escola, jo no sé si sabré fer-ho, etc, etc, quan les envies un curs de formació i et retornen un cop l'han finalitzat, no només els hi ha servit per millorar el seu perfil professional, sinó per millorar aspectes personals que tenien molt adormits. No he fet cap tipus de formació. Bé, ho vaig fer al principi, abans d'entrar, d'incorporar-me aquí a la granja. Vaig estar 2 anys a Manresa fent agricultura ecològica. I llavors ja vaig venir cap aquí, un cop ja vaig acabar el cicle formatiu, ja vaig venir aquí, em vaig incorporar i ja està, ja va ser tot així. Però de moment no he fet res més. Jo cada vegada veig dones més grans que tenen ganes d'investigar, de buscar, són curioses, primerament perquè ja s'han després de prejuïcis i pors i coses que les feien no entrar ahir per si acas no al meu terreny, i jo crec que la dona està en un moment, sobretot la dona gran, d'alliberar-se i de buscar i d'estudiar i d'anar a la universitat i d'aprendre, que és el coneixement, és l'important. Més que ajudar els emprenedors a trobar finançament en el seu projecte, sí que els informem de quins tipus de productes hi ha al mercat. Llavors, en aquest moment hi ha 2 tipus de productes que estan adreçats als emprenedors. Estem parlant dels préstecs ICO i dels préstecs, una línia de préstecs que es diu Inicia Finançament, que són tipus d'interès a molt més baix cost que no un préstec normal.
assessorat a l'Ajuntament, concretament a la Regidoria de Promoció Econòmica, i allà em van ajudar a fer el pla d'empresa i l'assessorament per veure com muntar un bon negoci i tenir una visibilitat clara de lo que és muntar. O sigui, muntar-te per ser autònoma, saber els pros i els contres que hi ha dintre del món empresarial. Vam estar parlant amb diferents caixes. La Caixa de Pensions ens va sol·licitar un ajut, els ajuts ICO, que vam demanar un préstec. I després, amb l'Ajuntament, hi ha un servei que fas tot un projecte, tot un pla d'empresa, que el presentes i pots sol·licitar un ajut un ajut per obrir el primer negoci. A nosaltres, amb el tema dels ajuts, el Departament d'Agricultura sempre treu ajuts. Nosaltres vaig fer l'ajut d'incorporació per a joves pagesos, que ens van donar un ajut, i llavors ells també, a part de donar-nos algun que altre ajut, també ens donen l'oportunitat de fer algun curs i alguna cosa de formació. A veure, quan vam començar a parlar juntament amb el meu company, amb el Jaume, de muntar això, primer de tot el que vam fer va ser anar a Barcelona Activa i vam quedar meravellats de la quantitat d'ajuda que pots tenir allà. Home, no. L'ajuda me l'he fet jo mateixa. Bueno, m'han ajudat els del voltant, no? Els d'aquí del pavelló, a l'Ajuntament una mica, però ja està. I a vegades ens dediquem molt a criticar, no ens ajuden, i és perquè no movem un dit. Moure'ns una miqueta, hi ha moltes ajudes, des d'ajudes financeres, des d'ajudes a fer un pla d'empresa, des d'assessoraments, des de professionals que poden venir a ajudar-te concretament amb el teu àmbit de treball.